En aquest vídeo et presentem una sèrie de consells que et permetran millorar la teua carta de presentació. Redacció. Utilitza afirmacions dinàmiques que descriguin qui ets i què vols. Usa frases que destaquen els teus punts forts i èxits. No et limites a reproduir paraula per paraula els èxits del currículum. No facis referència al que no has fet o no tens. Presentació. Redacta paràgrafs breus i directes. Revisa l'ortografia i la gramàtica. Si envies la teua candidatura per correu electrònic, pots redactar la teua carta de presentació en el cos del missatge. Estratègia. Elabora una carta diferent per a cada nova vacant. No reutilitzes una carta anterior canviant únicament el nom de la persona destinatària. Fes-te la pregunta de si amb aquesta carta aconseguisses transmetre el teu verdader interès i entusiasme per la vacant. Ara ja saps com millorar la teua carta de presentació. Demana cita d'orientació en UB Ocupació i la revisarem junts.